Benvingut a un vídeo una mica diferent. Això és un tour pel nostre pis una mica minimalista a l'Eixample de Barcelona. El nostre pis és molt curiós. Només té 70 metres quadrats, molts pocs angles rectes, però té 4 habitacions. Això és el que ens permet tenir un estudi a cadascú, però hem de ser molt creatius a l'hora de decorar i organitzar els mobles. L'entrada al pis és molt petita i l'aprofitem per guardar bolsos, paraigües i la puta mascareta. Un any i mig després encara la seguim perdent cada cop que hem de sortir de casa. I el primer que ja veus a l'entrar al pis és el menjador. És l'habitació més lluminosa del pis. És petit, però l'hem sabut adaptar molt bé a les nostres necessitats. El primer que veus és la nostra última adquisició, que és aquest joc de taules de l'IKEA on hi deixem les claus, els AirPods, el mando de la tele i qualsevol cosa d'aquestes que sempre perds. Necessitàvem un punt on poder deixar aquestes coses i sempre tornar-les a buscar cada cop que creiem que les hem perdut. I seguint amb l'IKEA, a l'altra punta del menjador tenim una taula extensible que és ideal per dinar a 2 persones. També l'acostumem a fer servir per treballar una mica en els nostres side projects i com a estudi de gravació, aprofitant aquesta llum natural, segurament l'heu vist a més d'un vídeo. El sofà i la tele dominen el menjador. És l'espai on sopem, mirem sèries, juguem a la Switch, llegim o treballem en els guions d'aquest tipus de vídeos. I és que treballant des de casa ens costa molt fer els nostres projectes personals en els mateixos estudis que estem de 9 a 5 de dilluns a divendres cada dia treballant. El sofà és de l'IKEA, és un Kivik de 3 places i el moble de la tele ja venia amb el pis, així que ens el vam quedar i així de pas ja estalviàvem una mica. La tele és Samsung, no té cap secret, però el que hem fet és posar-hi uns altaveus d'ordinador que teníem i la qualitat de so ha canviat molt, és espectacular. Et recomano que facis una bona inversió en un sistema de so per la tele, em gaudiràs molt més de tot allò que hi vegis. També vam aprofitar una estanteria que ja hi havia per posar alguns dels nostres llibres preferits, algunes fotos, i la part que més m'agrada a mi són les 2 fotos de la Costa Brava que tenim sobre el sofà. Realment és una única foto horitzontal que vam dividir en 2 fotos verticals. Com pots veure, és un menjador perfectament introvertit. És petit i optimitzat per a 2 persones. La veritat és que no solem tenir gaires convidats a casa i quan quedem amb amics preferim sortir a menjar fora o fer alguna cosa abans que passar més temps dins de casa. La cuina és clarament la pitjor part del pis i segur que el dia que ens mudem buscarem un pis amb una cuina tremendament espectacular. Té el necessari per a 2 persones. Té uns fogons, té una pica, té un marbre i té armaris, però no té un forn, per exemple, i has d'aprendre a treballar amb una cuina tan petita. Hem hagut de buscar maneres d'endreçar-ho tot molt bé, però en això la Judit és una crac, així que tampoc ha costat gaire, i sobretot no deixar que se'ns apilin els plats bruts a l'aigüera i tenir les coses sempre ordenades i a punt de fer servir perquè la cuina sigui realment pràctica. El més important per mi és el molí del cafè i la cafetera. Fas un cafè més bo que el típic Nespresso de càpsula o el que et puguis comprar a l'Starbucks per 3,50 i al final de l'any t'estalvies moltíssims diners. Una última recomanació que et faré a la cuina és que inverteixis diners en un bon cubell de la brossa. De veritat que no hi ha res com tenir un bon cubell que s'obre quan s'ha d'obrir, no es queda obert, no fa olor, es tanca quan s'ha de tancar. Un mal cubell de la brossa molesta molt. En aquest cas aquest és d'Amazon i per 50 euros val totalment la pena. Quan agafes el passadís, la primera habitació que trobes és el meu estudi. Aquí ja és on comences a trobar angles curiosos i has d'organitzar-te per cabre-hi. En el meu cas he intentat ser molt minimalista i pot ser que hi hagi moltes coses a primera vista, però tot té un sentit de ser-hi. L'escriptori el vaig aprofitar del meu pare, que se'n volia desfer, i l'he complementat amb un accessori per treballar de peu. Intento combinar-ho durant el dia i quan treballo acostumo a estar assegut, però miro de fer les reunions de peu. He vist que estar de peu m'ajuda a estar més present a la reunió i no quedar-me repenjat a la cadira, escoltant a la gent, començant a divagar i perdent el fil de la conversa. A més, ho he complementat amb algunes coses per fer-ho pràctic per la feina. Uns panells d'aïllament acústic, llums per il·luminar-me la cara, un bon teclat i un bon ratolí. Si abans et deia que havies de tenir un bon cubell a la cuina, tenir un bon teclat i un bon ratolí sí que ja em sembla imprescindible. En un vídeo separat segurament ja veurem tota la tecnologia que faig servir més en detall. La cadira que faig servir és una típica cadira d'oficina que em vaig endur de la feina i darrere aquesta cadira hi tinc una calaixera típica de l'IKEA. No té cap misteri, és on organitzo tot el que és purament meu i així no he d'ocupar espai a l'habitació de dormir o al menjador, que són llocs més compartits amb la meva parella. Hi guardo les càmeres, objectius, llibretes, documentació i les caixes de tota la tecnologia que compro.
Al cap dels mesos les acabo llançant, però tinc una obsessió de guardar totes les caixes els primers mesos per si passés alguna cosa. Al costat de l'escriptori tinc una cadira que també em va donar el meu pare, que utilitzo per meditar, llegir o escriure el llibret algun dia. No és la cadira que més faig servir, però sempre està bé tenir una cadira extra si ve algun convidat. I finalment també tinc un parell d'estanteries amb una mica de decoració. Les càmeres, que a part que queden bé, està molt bé tenir-les a mà per gravar sempre que en digui alguna idea, alguns llibres a la part de dalt i la guitarra, naturalment. Com pots veure, no hi ha res massa gros o massa sofisticat a l'estudi, amb la intenció que si un dia ens mudem, tots els mobles puguin ser reutilitzats. Aquest és un pis de lloguer i no volíem invertir masses diners en coses que després ens poguessin complicar la vida quan marxéssim. La segona habitació és el vestidor, que realment és una mica l'habitació que és tot el que no són les altres habitacions. En aquesta habitació sí que no hi busquis cap estètica, perquè l'objectiu aquí era la practicitat total, gastant el mínim possible, així que veuràs que tenim 2 armaris que també venien amb el pis, els hem reutilitzat i així ja vam tornar a estalviar una mica. Un és l'armari de les camises, tovalloles i jerseis. Tinc la sensació que tinc massa camises i a poc me'n vaig desfent, però sempre penso que podria necessitar una camisa en una ocasió en concret i m'ho he de pensar 3 vegades abans de donar-la al punt verd. I l'altre armari té una mica de tot. Hi ha draps, hi ha sabates, hi ha eines de casa, hi ha la planxa, també hi ha algunes coses pel gym que no sabíem on guardar. També tenim un petit banc per les sabates, on faig servir el calçador. Si no fas servir un calçador, prova-ho, et canvia la vida. No hi ha una sensació millor que posar-se una sabata amb la comoditat que et dona un calçador. I finalment tenim els aspiradors. A la Judit li fascinen els aspiradors. Tenim un Roomba que ens van donar els seus pares i està molt bé, però a vegades ens feia massa mandra haver de treure'l per netejar una cosa específica que s'embrutava. Així que vam agafar un Dyson. És una gran compra perquè és tan fàcil fer-lo servir que neteges sempre. Molts cops et faria mandra, com dèiem, passar l'aspirador de tota la vida o passar el Roomba perquè entre els cables i catxarros és una mica mal de cap estar-hi pendent, però amb el Dyson sempre està a punt, sempre pot fer servir aquesta pistola per aspirar i ens canvia la manera com netegem ja no perquè aspiri molt bé, sinó perquè fa que aspiris més sovint i tinguis una casa més neta. Per tenir un bon son reparador, el que recomana és que la teva habitació sigui l'habitació de dormir i res més. És una cosa que nosaltres intentem fer, així que evitem mirar sèries, treballar o escriure en aquesta habitació. Només venim pràcticament a dormir. Tenim un armari empotrat on hi ha tota la roba que fem servir el dia a dia, samarretes bàsiques, pantalons, roba del gimnàs i pijames, i també organitzem tota la roba que no és de temporada en unes caixes de l'IKEA. M'encanta organitzar coses en caixes, a la Judit també. No és bonic l'amor. I el llit és la joia de la corona. Vam invertir-hi molts diners, però no ens va costar gaire decidir-nos. Teníem ganes de gastar-nos diners en un bon matalàs. Tant a la Judit com a mi ens molesta molt no haver dormit bé una nit i si ets com nosaltres et recomano que et compris un bon matalàs. Aquest el vam comprar a una botiga del barri i diria que ens va costar uns 1.000 euros aproximadament, però no hi ha cap dia que ens haguem arrepentit d'haver-nos gastat aquests diners. I un altre truco, quan busquis un llit, agafa-la amb emmagatzematge a sota, ja sigui un canapé o un espai buit, com tenim nosaltres amb aquestes potes. És molt pràctic per guardar coses com la caixa del ventilador o l'arbre de Nadal, per exemple. Finalment, com que no ens hi cabien unes tauletes de nit reals, vam posar aquest parell d'estanteries quadrades a cada costat que fan el mateix servei. Amb una mica de cable management vam posar les llums, els carregadors i l'Alexa. No sóc molt fan de tenir tecnologia a l'habitació de dormir. Si et fixes, per exemple, no hi tenim una tele. Però un Alexa com aquest, que no té ni pantalla, està molt bé per posar música, preguntar-li alguna informació o fer-lo servir com a alarma pel matí. Les últimes habitacions del pis són el lavabo i l'estudi de la Judit. L'estudi de la Judit no us l'ensenyaré avui. Si el voleu veure, podeu anar al seu canal de YouTube, on ella també farà un house tour i allà us explicarà a fons com ha dissenyat el seu estudi. El lavabo segueix la línia de la cuina en el sentit que és petitó i segurament és el que ens farà que ens canviem de pis quan ens en cansem. No obstant, torna a tenir tot el que necessitem. Una dutxa, un lavabo, una pica, un bidet. Per 2 persones és totalment funcional. Una altra vegada, la Judit ha fet una molt bona feina a l'hora d'organitzar-ho i distribuir tot en caixes. 2 coses que sí que m'agraden molt de lavabo són, primer, tenir una llumeta de nit, una llum més petitona que de dia no fa cap servei, però de nit, quan vas a fer un pipí a les 3 de la matinada, tenir aquesta llum tan tènue t'ajuda moltíssim, s'agraeix molt.
I aquest accessori per posar l'Oral-B i deixar-hi els capçals també, que sempre et porten un carregador que aguanta el cos del raspall però no saps on deixar els capçals. Vam comprar aquest accessori per AliExpress, que és molt barat, i així tens sempre identificat on estan els teus capçals i no tens tota la pica mullada perquè els vas deixant por ahí. I aquest és una mica el nostre pis. Si tens qualsevol recomanació de com podríem optimitzar, organitzar, simplificar el pis encara més, t'agrairé que ho deixis en els comentaris i com sempre pots subscriure't al canal, pots deixar-hi un like al vídeo i ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!